anomenar pas per pas totes les vicissituds d'aquest darrer any, però sí que va néixer doncs, reagrupament, després va haver doncs, tot el flirteig, per dir-ho d'alguna forma, reagrupament amb en Joan Laporta i finalment la conseqüència doncs, han estat dues candidatures. Per tant, repeteixo, s'ha perdut aquesta gran oportunitat, no de la unitat, si pot ser bona, pot ser dolenta, indiscutiblement la unitat és positiva, però sí que es va perdre perquè la conjuntura política era una conjuntura que afavoria, torno a repetir, que aquestes eleccions es poguessin convertir en un plebiscit per la independència de Catalunya. No ha estat així i molt em temo que qui millor està aprofitant tot plegat és la gent de Convergència i Unió. Però en tot cas, i no em voldria estendre més perquè crec que val la pena que ja que estem en campanya electoral i ens plantegem com queda l'independentisme davant d'aquestes eleccions, siguin també vostès els que entrin en debat o entrem en col·loqui. La veritat és que queden 15 dies i jo, sincerament, no els diré a qui han de votar o no han de votar. Ni els diré, i permetin-me que aquí discrepi amb el meu bon amic Josep Albertí, ni els diré que vagin a votar. Perquè, entre altres coses, el fet de votar, el fet de no anar a votar també és un dret. Hi ha molta gent doncs, que no va votar i també doncs, és un dret. El que sí no em puc estar de dir, i no m'interpretin les meves opinions, si hi ha gent aquí de les dues formacions, i ho dic perquè Catalunya Acció ens han mantingut al marge, diguem-ne, d'aquesta polèmica o aquesta divisió, el que sí he de dir és que s'ha comès un acte d'irresponsabilitat. I dic que s'ha comès un acte d'irresponsabilitat perquè jo no em crec de cap de les maneres, per molt que m'ho expliquin doncs fins i tot en arameu, que la causa de la independència de Catalunya en aquests moments pesa menys que la confecció d'una llista electoral. Però bé, en tot cas, es veurà el proper dia 28 la cosa com queda, però el que sí és cert, i no ens desmoralitzem, és que el que sí resta en el país, sobretot des del 13 de setembre, és que el corrent de fons d'aquest poble, avui en dia, políticament parlant, és fonamentalment la causa de la independència de Catalunya. Jo no sóc marxista ni sóc de formació marxista, encara que hi hagi un conseller de la Generalitat que això de ser de formació marxista s'ho plantegi com si fos doncs, una mena, diguem-ne, de mèrit, no? Ni molt menys. Però hi ha coses que sí que li puc reconèixer a Carles Marx. I Marx deia, entre altres coses, o una de les coses que deia, és que el combat que s'havia de guanyar era el de les idees. Amb això, possiblement, és amb l'únic que jo soc marxista i els independentistes el que sí hem de reconèixer que el combat de les idees l'estem guanyant. I repeteixo, només cal veure com en aquest inici de campanya l'element central és precisament la independència de Catalunya. Aquestes eleccions serviran, entre altres coses, per separar dins el món independentista el gra de la palla, per saber qui és un bon, de qui no ho és, i per saber realment quines són les estratègies encertades i quines han estat les estratègies desencertades. I també ens servirà per una cosa molt important, que és massa sovint els catalans cometem un error, i és en saber valorar amb tot el rigor els homes i les dones que se'ns posen al capdavant. Hem de ser més exigents, perquè si no, massa vegades ens donen garses per perdius, i no cal girar la vista massa enrere. Tots recordarem la campanya del 2003, amb les magnífiques expectatives que va generar aquella Esquerra Republicana de Catalunya, complia pavellons, teatres i tot plegat, i on ha acabat el discurs de l'artífex de tot plegat, que era en Josep Lluís Carrovira. En tot, de totes maneres, crec, i els dic amb tota sinceritat, que si tots aquests mesos de convulsió del món independentista serveixen exclusivament per treure 3 o 4 nous diputats independentistes, no calien tantes alforges com es diu per aquest viatge. En efecte, l'independentisme, com deia abans, al principi, i acabarem també, o acabaré aquesta exposició també amb aquesta idea, l'independentisme, tothom coincideix,
en què es presenten aquestes eleccions amb una manca d'unitat i dividit. I jo, quan parlo d'unitat, he de reconèixer que a Catalunya la unitat sempre ha estat molt difícil. I ha estat molt difícil perquè som un poble enormement individualista. Aquest individualisme ens perjudica políticament, però també hem de dir que gràcies a aquest individualisme aquest poble encara és viu. Però parlant d'unitat, jo voldria acabar, repeteixo, aquesta breu exposició d'entrada del que ha de ser, doncs, aquest acte d'avui, tornant a citar, per acabar, amb aquest fill d'aquest poble, en Gaziel, que sembla que era l'any 1936, poc abans del 18 de juliol, de l'alçament feixista del 18 de juliol, en Gaziel, i això ho explico en aquest llibre Meditacions en el desert, el president Companys li va encarregar, en certa manera, allò que avui se'n diu un informe, que se'n paguen tants de diners ara pels informes. En Gaziel puc assegurar que no va cobrar res, pobret, vull dir, li va facilitar aquests informes, diguem-ne, al president Companys. I ell, en Gaziel, poc abans del desastre del 1936, li escrivia en aquest informe al president Companys el següent. Deia, resum, si jo governés a Catalunya, a hores d'ara, ho sacrificaria tot, absolutament tot, a la unió dels catalans. No és que sigui aquesta una tasca indispensable, és l'única. Gravem-nos, doncs, aquestes paraules d'en Gaziel amb escarpa i martell, si cal, al cervell, sobretot aquells que aspirem a tenir algun dia, probablement, alguna representativitat política en el país, perquè evidentment per arribar a aquesta unitat es necessita una generositat, una amplitud de mires i una visió de futur que malauradament no s'han pogut aconseguir per aquestes eleccions del dia 28 de novembre. Però estic segur que de la mateixa manera que en Gaziel tenia aquesta confiança en aquesta unitat, jo els he de confessar que també la tinc en aquest poble i amb la seva unitat, que és la que ens ha de portar a la victòria. Moltes gràcies. Deixem una mica de dades, si algú té alguna pregunta per fer, en Santiago. Gràcies, mateixa. Recollir el que deia ara de l'unitat i del tema de l'autotiu. No, jo no he parlat de l'autotiu, eh? No, no, no. Ah, bé, bé. Cadascú defensa l'autotiu, convergència que sigui. Nosaltres defensem un seu autotiu. Tu veuries negatiu que Esquerra mantingués o no baixés gaire i a costa que no entrés al Parlament cap de les dues formacions independentistes? Això és una cosa positiva o negativa? És a dir, en el que és la unitat, en el bé de l'independència, o si és millor que Esquerra tingués molt menys diputats a costa que cap pogués entrar en Parlament en 2 o 3 o en la part 2 o 3? Què seria millor pel país? El vot útil independentista entenc jo per Esquerra, o que hi hagués una major diversitat i una major potència independentista? Vostè em fa una pregunta. El primer dia de les eleccions, entre la demoscòpia, la bola de vidre... No. Avui hem dit l'enquesta que es visita. Sí. Ni la porta ni l'enquesta. No, a veure, el que sí és cert és que les enquestes, evidentment, se'ls ha de donar la importància que realment tenen. El que no es pot negar és que les enquestes marquen una tendència. O sigui, a veure si una enquesta et diu que Convergència, no sé quan deia avui l'Alfis, que tindria... No, l'Alfis el donaven 62, em sembla, o 63. Avui l'Alfis li donaven 62 o 63, si no recordo malament, eh? No m'equivoco, no? 59? No, 50 i pico. Ah, 50 i pico, és igual. És a dir, vull dir que si a Convergència li donen 59 o 58, el dia de les eleccions no en trauran 15. És a dir, les enquestes, el que és cert és que marquen una tendència. Jo, sincerament, respecte al que em comenteu de l'Esquerra Republicana de Catalunya, clar, no tinc més remei que dir, després de la política feta en els darrers 4 anys,
és a dir, els 12 o 13 diputats que puguin tenir, quin pes per l'independentisme podran tenir al Parlament, si amb 21 el balanç que poden presentar 4 anys després és el que presenten, amb 12 quin balanç poden presentar i sent les mateixes cares. Perquè a mi em diguéssiu, home, ara Esquerra Republicana ha agafat, fa una reconversió, es remou absolutament, aprofita una cosa meravellosa que té Esquerra Republicana, que és les sigles històriques i la història, vol dir la redundància que té al darrere, i aleshores, diguem-ne, fa una gran autocrítica i fa com el futbol, eh? És a dir, en Rijkaard marxa, entra en Guardiola i en Guardiola diu, escolta, tu, va, canvio els jugadors perquè han de jugar millor, no? Si l'Esquerra Republicana hagués fet això, probablement aquells 12 diputats que trauria, doncs serien 12 bons diputats per la causa de la independència. Jo, sincerament, res m'indica pensar que els 12 diputats que entrin d'Esquerra Republicana, que seran els mateixos dels 21 que hi ha ara, facin una cosa diferent a la que han fet durant els darrers 8 anys. En quant si entren diputats d'altres formacions independentistes com Reagrupament o com Solidaritat, home, indiscutiblement com a independentista, jo me n'alegro i tant de bo doncs n'entressin no 4 o 5, n'entressin 34 de diputats independentistes, no? Ara, molt em temo, una cosa són els meus desitjos, els seus desitjos, i una altra cosa doncs és la realitat. Sí, els resultats electorals, que ara parlaré com el portaveu d'un partit polític, l'única enquesta és el dia 29, d'acord? Però bé, en tot cas, si els resultats apunten o són més o menys els que apunten les enquestes, jo us dic amb tota sinceritat que no crec que el panorama polític català canviï excessivament. I ho dic també per un altre motiu, perquè si un vol fer una política independentista al Parlament, mireu, l'independentisme una mica, això ho he dit també és d'una ocasió, i permeteu-me, de certa manera, si voleu, la banalitat, no? L'independentisme una mica és com el catolicisme, s'ha de practicar. És a dir, això que diuen, no, jo sóc catòlic, però no practicant, no, coi, i jo no sóc agnòstic, no? Vull dir, però així els hi va, que les esglésies cada dia estan més buides. Aleshores, l'independentisme és el mateix. Si tu ets un diputat independentista, tu has de fer al Parlament de Catalunya una política, i permeteu-me l'expressió, de xoc. I quan dic de xoc, una política d'enfrontament institucional i polític amb l'Estat espanyol. El que no pot ser mai és el que ha fet Esquerra Republicana, que ha fet una política de donar-li estabilitat a aquell estat que et colonitza, et roba, t'insulta i et vol destruir. Tots recordaran, no fa pas gaires anys, aquella famosa sessió al Congrés dels Diputats, en Joan Puigcercós al faristol, que va fer amb la mà així, va dir: "Estiendo la mano a las izquierdas españolas para caminar juntos hacia un modelo federal". Li van tallar la mà amb en Puigcercós. És a dir, el que no es pot fer és donar suport als pressupostos generals d'un estat que et roba cada any 22.000 milions d'euros. Una política independentista és una política d'enfrontament. Jo, i no vull personalitzar-ho amb ningú, molt em temo que els candidats a poder entrar dins noves forces independentistes, jo no sé si això ho tenen clar. No ho sé. En tot cas, jo el que no negaré mai és la confiança a persona, com a votant, ara parlo com a votant, no negaré mai un marge de confiança a aquelles persones que es presenten amb un programa independentista al Parlament de Catalunya. Em mereixen la confiança, si més no, o un cert crèdit, no? Però molt em temo, resumint, diguem-ne la pregunta, que els resultats no significaran doncs un canvi substancial dins el panorama polític català. Més aviat el que em veig és una convergència forta, per desgràcia, però gestionar les misèries és molt difícil. En Pujol va gestionar una època amb la qual hi havia una gran esperança, sortíem del franquisme, hi havia una certa bonança.